Hola, benvinguts. Avui us faré un resum ràpid de tots els temps verbals de l'anglès. Verbal tenses in English. Els heu vist tots els anys durant l'ESO i per això farem un repàs ràpid, ja que suposa que ja el sabeu. Comencem. Infinitiu, gerundi, participi. Veureu que he posat 4 columnes verticals. En català, en castellà, un exemple del català i com es diu en anglès. A la primera fila horitzontal tenim l'infinitiu. L'infinitiu, com ja sabeu, és el que trobem al diccionari. Són els verbs que acaben en ar, ir, tant en català com en castellà. Per exemple, tenim jugar en català. En anglès és la forma verbal bàsica, sense acabaments estranys. Per exemple, play. Normalment, per l'infinitiu es posa tu al davant, per tant, pot ser play i també to play. A la segona fila horitzontal tenim el gerundi. El gerundi en català són els verbs que acaben en an, però s'entén molt millor si pensem en la famosa frase castellana andando que es gerundio. Per tant, andando es gerundio. Per tant, els gerundis són andando, jugando, hablando, tots els verbs que acaben en ando en castellà o and en català, caminant, jugant, parlant. En anglès ja sabeu que és el famós acabament ing, per exemple, playing. A la tercera fila veiem el participi. Si el gerundi és ando, per eliminació podem deduir que el participi és ado. Andado, jugado, saltado, en castellà. En català, caminat, jugat, saltat. O sigui, els verbs que acaben en at. Si el verb és regular, es fa amb ed, played. Si el verb és irregular, és la tercera columna de la llista dels verbs irregulars. Per exemple, broken. I the ending, two meanings. Els dos significats de l'acabament ed. Aquí teniu una xuleta recordatori del que passa quan un verb acaba en ed en anglès. Això és molt important, perquè pot voler dir dues coses, i molta gent s'equivoca, ja que sempre ho tradueix pel passat. I això només és cert la meitat de les vegades. L'altra meitat ens equivocarem, o sigui que l'acabament ed no sempre es tradueix pel passat. Compte amb això. Un verb regular acabat en ed pot voler dir dues coses. Pot ser passat i també pot ser participi. És a dir, played, acabat amb ed, pot traduir-se per jugava, passat, o jugat, participi, depenent del context o la frase. Sempre hem de mirar el context per veure quina traducció és la correcta. Per exemple, en el primer cas, si traduïm I played per participi, seria jo jugat, i no té sentit. Però si traduïm per passat, seria jo jugava. Té sentit i és la traducció correcta. I al revés, en el segon cas, no té sentit traduir I have played per jo he jugava, sinó que és jo he jugat. Per tant, en aquest últim cas es traduirà per participi, jugat. 3. Irregular verbs. Irregular vol dir que no segueix la regla. La famosa regla és que, per fer el passat en anglès, s'afegeix l'acabament ed. Per tant, 1. Tots els verbs que no estan a la llista són verbs regulars i fan el passat afegint ed. Per exemple, I jump, jo salto. I jumped i the ending, jo saltava. 2. Tots els verbs que sí estan a la llista són verbs irregulars i fan el passat amb la segona columna de la llista. Per això ens hem de saber la llista de memòria, ja que són verbs molt comuns que sempre surten. Per exemple, tenim el verb irregular fly. Sabem que és irregular perquè està a la llista. En present, I fly. Primera columna, jo volo. En passat, I flew. Segona columna, jo volava. 4. Les 3 columnes dels verbs irregulars. La primera columna és l'infinitiu o present. Per exemple, break, és trencar o jo trenco. La segona columna és el passat simple. Recordeu que en català, el passat, I broke, es pot traduir com trencava o vaig trencar. La tercera columna és el participi. Ja hem vist que els participis en català acaben en at, en castellà en ado,
Per tant, broken seria trencat. Anem a veure un altre exemple, amb el verb volar. Sabem que és fly, flew, flown. Primera columna, infinitiu o present, fly. Jo volo o volar. Segona columna, passat. I flew. Jo volava o vaig volar. Tercera columna, participi. Flown, volat. 5. Three meanings of have. Això és un repàs d'algo que, teòricament, ja sabeu. El verb have surt constantment en anglès. Per això, heu de tenir clar que té 3 significats. 1. Quan va seguit d'un nom, pot anar amb got o sense got. Per això ho poso entre parèntesis. Quan va seguit d'un nom, tant si va amb got com no, significa tenir. Exemples. I have a house. Jo tinc una casa. He has got a dog. Ell té un gos. 2. Quan el have va seguit d'un verb, vol dir haver. Recordeu que el verb haver, en català, es conjuga així. Jo he, tu has, ell ha, nosaltres hem, vosaltres heu, ells han. Jo he llegit, tu has llegit, ell ha llegit, nosaltres hem llegit, etc. Com a tècnica de memòria, podeu recordar que la H de have, en anglès, és la H del verb haver, en català. Exemple. I have broken, jo he trencat. També tenim el have to més verb, que vol dir haver de, indica obligació. You have to study, tu has d'estudiar. 3. Quan have va seguit de menjar, beure i les paraules concretes bath i shower, significa prendre. Prendre un entrepà, prendre una beguda, prendre un bany, tomar en castellà. Per exemple, I have a shower in the morning, jo prenc una dutxa pel matí. 3 meanings of apostrophe S. Això també és un repàs. L'apòstrof S pot ser l'abreviació de is. Per exemple, he's jumping, ell està saltant. També pot significar l'abreviació de has. Sabem que és has perquè al darrere porta got. Per exemple, he's got a dog, ell té un gos. També pot ser el Saxon genitive o possessiu. En aquest cas sabeu que es tradueix per de i indica possessió, i es tradueix al revés. Per exemple, John's car, el cotxe de John. Seven. All the English verbal tenses. Part 1. Ara que tenim ben clares les bases, passem a la part més important. Si presteu atenció, entendreu la lògica perfectament. Aquí teniu un resum de tots els temps verbals en anglès, almenys els bàsics que necessiteu durant tot el batxillerat. Aquest resum està dividit en 2 diapositives, aquesta i la següent. Aquesta taula està organitzada d'una forma molt lògica i senzilla. En primer lloc, teniu 2 columnes verticals amb un exemple d'un verb regular, play, i un altre amb un verb irregular, break. Per altra banda, horitzontalment, teniu els temps verbals. Si us hi fixeu, estan organitzats de 2 en 2. Primer tenim els 2 temps simples, el present simple i el past simple. Com el seu nom indica, només tenen un verb, i un és present i l'altre és el passat. El fet que el verb sigui irregular no afecta el present, però sí afecta el passat. Com ja sabeu, el passat d'un verb regular es fa afegint ed, played, i el d'un verb irregular es fa amb la segona columna, broke. I play, jo jugo. I break, jo trenco. I played, jo jugava o vaig jugar. I broke, jo trencava o vaig trencar. En segon lloc, tenim el futur i el condicional. Com sabeu, són molt fàcils de formar. El futur es forma amb will, per totes les persones, més el verb en infinitiu. Això vol dir sense acabaments estranys. Per exemple, I will play, jo jugaré. I will break, jo trencaré. Com veieu, el fet que el verb sigui regular o irregular no afecta, sempre es fa igual. El condicional. Igual que el futur es fa amb will, el condicional es fa amb would, per totes les persones també. El verb principal també va en infinitiu, sense acabaments estranys. Exemples. I would play, jo jugaria. I would break, jo trencaria. Recordeu, la traducció del condicional en català és qualsevol verb acabat en ria.
trencaria, llegiria, escriuria, etc. O sigui que podríem dir que el verb would equival a la terminació ria del català. Tampoc afecta que el verb sigui regular o irregular. 7. All the English Verbal Tenses, Part 2. Presteu atenció a aquesta diapositiva, que és on les coses